I ara el que fem els dilluns, ens guardem aquest espai una mica per conèixer projectes, per conèixer persones de Badalona que tinguin la seva expertesa d'alguna manera, que ens puguin ensenyar coses, que ens puguin explicar coses. I ara ens n'anem cap al terreny de l'audiovisual i ho fem, i hem demanat l'ajuda a l'Albert Lloreta, que ens acostés i que ens acompanyés, realitzador audiovisual d'aquí de Badalona, creador de continguts, ara amb un projecte acabat de néixer que en volem parlar. Albert, molt bona tarda. Què tal? Bona tarda. Benvingut. Moltes gràcies. Aquí amb nosaltres al 360 parlàvem d'aquesta del Bonobo Films, aquesta cooperativa audiovisual, de La Fera, que és aquest projecte que ara en parlarem, sempre lligat en el contingut audiovisual català. Albert, tu ets realitzador audiovisual. Ara anem del principi. El realitzador digital és el qui decideix de què i de quina manera surt en un producte audiovisual, en un documental, en un videoclip, en un spot, en el que sigui. A veure, primer de tot, com entres tu en aquí? Perquè és una professió que tampoc és, no, realitzador audiovisual, no és allò que un nen petit sàpiga què és, no? No, però en el meu cas és molta casualitat, de fet. És curiós, perquè jo vaig estudiar periodisme, humanitats, i després periodisme. I feia vídeos a casa amb una càmera i ja està. I també tenia un grup de música, el que el bateria es deia Pau Ballbé, amb B alta. I un dia em vaig equivocar i vaig posar en Pau Ballbé, el músic, l'altre músic, amb B baixa, i va veure en la meva firma de correu un blog, i en aquell blog un vídeo meu, i em va dir, vols fer-me un videoclip? I allà va començar la meva relació professional amb l'audiovisual, amb aquesta absurda relació casual. Però a partir d'allà, ja t'estic parlant de fa molts anys, quan encara estudiava, vam començar doncs, a treballar amb més realitzadors, a fer això, documentals, videoclips, anuncis, tota mena de vídeos aquí a Badalona, tot el que puguis imaginar. Però va ser per casualitat. A la relació amb en Pau Ballbé, però ara deies, és per casualitat, però no sé si veurem algun videoclip. Ha continuat, perquè amb Bonobo Films heu continuat fent videoclips. Per tant, va quedar content. Sí, sí, tant. I també amb la Maria Coma, i a partir d'aquí vam començar a fer un fotimer de videoclips arran d'aquell, ja et dic, jo a vegades penso que absurda la vida, que tu escrius un correu electrònic d'una cosa i et surt una feina. I per error. I per error. I des de llavors, ja et dic, fa potser 12 anys d'això, vull dir que imagina't. Escolta, llavors neix el Bonobo Films, que és l'eina a la qual es trasllada, que és, a més, en format de cooperativa. Sí. Com neix i per què el format de cooperativa? Sí, això és molt interessant, per mi almenys, això, que jo vaig estar durant molts anys fent de realitzador audiovisual com a freelance, sol, no? I aquí hi ha tota una sèrie de dificultats de supervivència, perquè ets tu sol, a vegades no tens recursos, invertir en material audiovisual és molt car, i amb dos companys que també es dediquen a l'àmbit vam decidir doncs, unir forces, i com que érem tres freelance que diguéssim, teníem tots els nostres clients, els nostres projectes, vam dir, doncs, cooperem i generem una forma de treball horitzontal i ens ha anat molt bé, perquè on no arriba un, arriba l'altre, jo potser sóc menys tècnic, perquè ja et dic, vaig estudiar una altra cosa, el meu company és molt, molt, molt més tècnic i ens compenetrem molt bé, jo crec. Vull dir que és una forma... Potser no n'hi ha moltes cooperatives audiovisuals, tot i que algunes n'hi ha, i crec que és una forma interessant de treballar. Escolta, ara estem veient també videoclip de Maria Arnal. Sí, una altra badalonina. I Mercè Pagès, una altra badaloní. A l'hora de crear un videoclip com aquest, a més, que la imatge és tan bàsica, com ordeneu el cap a l'hora de fer un videoclip? Primer escolteu la cançó, escolteu el que diu l'artista, és tot proposta pròpia? Depèn del cas. Aquí la Maria és una amiga i diguéssim, amb el Marc Sampere vam estar pensant en la cançó, sobretot pensant en la cançó, i primer sorgeix la idea, no?, d'una petita nau espacial minúscula que s'apropa a la Maria, i en relació a la cançó, no?, que és tu qui vienes a rondar-me. I en aquest cas va sortir així, d'aquesta idea, doncs, mantenir-nos allà. Però depèn molt del cas. A vegades són encàrrecs amb una idea molt clara, a vegades és, com que sou amics, som amics, vinga, he pensat això... Aquest país també és molt petit, llavors, sovint els encàrrecs també es confonen amb les amistats i amb gent que coneixes, i tot és molt informal, diguéssim, almenys en el meu cas. Que, Bonobo, però, per exemple, també agafeu i dieu, val, videoclips, spots, etc., però també entreu en el món documental, sí, d'alguna manera. Per què? Com s'escull en una cooperativa de dir, vinga, anem a tractar aquest tema en documental? Clar, aquí jo ja, abans d'entrar a la cooperativa, havia treballat amb el grup Enderrock, sobretot, amb alguns documentals musicals, i l'Arol, el meu company, també havia treballat amb documentals de viatges i del tercer sector, diguéssim,
I era una cosa natural. També, molt sovint, hem fet documentals per interessos propis, que és com una excusa, no?, per posar el nas en realitats diverses, ens ha semblat sempre un format bonic d'utilitzar, no? La ficció no ens hi atrevim, també és veritat, vull dir que al final també per descarte. El documental és més fàcil, és més accessible des de la vessant del realitzador visual i potser per això en fem més. Clar, deies documentals, ara estem veient també imatges, per exemple, Joan Arqué, un altre badaloní, amb temes de teatre, o sigui, també sí, vinculat a la cultura, també és important. O sigui, la cooperativa també aboga per això? Clar, sí, aquí també, sobretot això és l'Arol, el meu company, l'Arol Ileri, que té una vessant molt de realització audiovisual per a teatre, no? I amb en Joan Arqué han treballat un munt, han fet una obra sobre Bòsnia i han seguit treballant ara amb altres projectes i sí, sí, és una de les nostres línies, claríssimament, sobretot per l'Arol, no tant per mi. Clar, ara anirem parlant de tot plegat, perquè, a més, companys, ara en posarem un videoclip que és L'astronauta llegeix i ens acabarà de dir el nom el mateix Albert, perquè això són coses ja pròpies, o sigui, sí, produccions sí, pròpies, clips pròpies que també... Això és cul-inquietisme, diguéssim, perquè a vegades un no se sap estar quiet i fas músiques i llavors li has de posar un vídeo i te'l fas tu mateix. Doncs va, anem a veure'l i en parlem una mica, perquè és interessant de veure. Life of friends is boring. We must not say so. After all, the sky flashes, the great sea yearns, we ourselves flash and yearn, and moreover, my mother told me as a boy, repeating. Ara deies, Albert, cul-inquietisme, també en parlem després del teu paper a les xarxes, sempre, però, des d'un punt de vista d'anàlisi crític, no? aquí estaves parlant d'una cosa, no era, ara deies cul-inquietisme, no, vull anar a muntar alguna cosa, no, hi ha un rerefons darrere. Sí, sí, això és la veu que se sent, és el John Berryman, que és un poeta, que fa un poema sobre l'avorriment, no? I això era una cançó basada en això, i el videoclip són escenes de consum digital divers, que de fet encaixa molt, enllaça molt amb la fera de després. Això que vèiem al principi, no?, com una taula plena de menjar, és un estil, una moda que es va posar molt de moda a Corea, que es diu mukbang, que és gent gravant-se menjant, no? I en aquell moment em va fascinar molt, perquè em semblava molt, molt fort i estrany que tan joves coreans es gravessin menjant a casa seva sols i tinguessin milers i milers de persones veient-los i comentant el que menjaven, no? I amb l'estranyesa aquesta de l'internet, que permet una persona a Badalona veure un coreà menjant, i a la vegada ens sentim a vegades cansats i avorrits. I aquesta estranyesa era l'origen de... Però no m'esperava gens que poséssim aquesta cançó i aquest vídeo. Realment m'heu enganxat, però mira... Ara feia temps que no el veia. Era prou curiós, per exemplificar, sí, algú que busca l'anàlisi, no?, a través de les xarxes. Clar. I això ens vinculava una mica amb el tema de la fera, sí, no?, que és aquest projecte que poses de nou sobre la taula i que el que intenta és crear o coordinar d'alguna manera, comunar, tot de projectes audiovisuals en català. Exacte. Impulsar projectes audiovisuals en català a les xarxes i ajudar-los amb donant-los recursos, eines, connectant-los amb possibles altres creadors o anunciants o públic. La idea és intentar, si el panorama digital català és un jardí, doncs intentar regar-lo amb tota mena d'oportunitats. Aquesta és la idea. Ara parlarem de la fera, però estem veient imatges de l'embrió. Embrió.cat, que parteix de la fera, també. Exacte. Què busca aquest projecte, en concret? El programa Embrió és el primer projecte de la fera i és un concurs que hem llançat de creadors digitals, no?, de projectes digitals. Hi haurà un jurat format per 8 persones que escolliran un podcast, un streamer i un creador de contingut en general, i aquests 3 guanyadors tindran un premi de 2.000 euros i un acompanyament durant un any per millorar el seu projecte a través de tallers, assessories, etc. I la idea és això, és el primer exemple del que vol fer la fera, no? Donar aquests recursos a creadors en català.
Vale, aquest seria de nous creadors, però Fera també vol aglutinar, diguéssim, energies de creadors i existents? Sobretot, ja hi ha moltes diguéssim, associacions de creadors que ja existeixen, com creadors.tv o Canal Malaia. Nosaltres el que volem és, en aquestes xarxes que ja existeixen, donar-los recursos i donar-los un espai de trobada, no? Un punt que a vegades pugui ser també físic, no? Per trencar aquesta, a vegades, aquest aïllament de la vida digital, no? Que tothom està a casa seva fent els seus projectes, però després no es coneix, no? La idea és que la Fera doni recursos i també un lloc, un punt de trobada, un lloc on trobar-se i parlar. Albert, per què posar la Fera sobre la taula? El motiu és que creiem que ara mateix, no, per una banda, el català, hi ha una certa ansietat social per la salut del català, no? Veiem que en alguns entorns el català s'està deixant de fer servir tant. Hi ha aquesta por de que a vegades fills de catalanoparlants entre ells juguen en castellà i tenen referents en castellà. I per tant, un dels entorns on el català en l'entreteniment és més important, o l'entreteniment és més important, és internet, i per tant, doncs, si volem ajudar a normalitzar la llengua, doncs és un entorn on fer-ho, no? I la Fera és bàsicament l'eina que se'ns ha acudit per donar recursos a tots els creadors que ja hi ha molts creadors en català, però sovint no arriben al públic o no arriben als recursos suficients com perquè els seus projectes, doncs, siguin sostenibles en el temps, creixin, diguéssim, arribin a ser, doncs, influents i arribin a més públic, no? I vam pensar que havíem de crear una mera de navalla suïssa per donar-los un suport. Això, aquesta necessitat d'espai, existeix només en l'audiovisual català? També veus que, jo què sé, en l'audiovisual d'altres llengües també faria falta la Fera? Sí, clar, el català no és una llengua especial. És a dir, el català és semblant a moltes altres llengües mitjanes del món que tenen el mateix repte. Jo no diria problema, no? Internet sempre es diu, no, les llengües globals grans com l'anglès o el castellà s'ho menjaran tot perquè és la inèrcia. Si tu parles la llengua gran, doncs, per què has de fer coses amb la llengua petita o mitjana? Però no és veritat. Les llengües mitjanes tenen molt camp per córrer, però a vegades necessiten una empenta, no? La Fera és aquesta empenta, però un cop feta l'empenta, hi ha tot un territori per aquestes llengües mitjanes de desplegar-se pel món. El que vèiem abans del videoclip del mukbang dels coreans, això és un projecte molt específic de Corea que s'ha fet extraordinàriament famós i internacional, i és una indústria que genera milions d'euros, no? I per què no ambicionar que amb llengües com el català o el danès o el suec es pot fer el mateix, no? Us toca fer per fer tots aquests projectes com a creador de continguts, o ara en aquest cas com a coordinador de creador de continguts, et toca investigar molt per dir, escolta, a veure quines realitats hi ha por ahí i a veure si podem desplaçar-les cap aquí. No sé si em toca, però no puc parar de fer-ho. És a dir, és el meu consum de millennial, diguéssim, no? Tota la vida he consumit, o he mirat, he consultat, he gaudit de molta cultura digital, diguéssim, però per amor, perquè m'agradava. I ara potser sí que ho faig amb un punt més de veure coses que han funcionat molt bé a altres llocs en llengües, això, mitjanes, i que en català podríem fer d'una forma semblant, no? I sí, ara estic afegint un punt una mica més fred i que em costa a vegades perquè m'ho estic passant molt bé, però hi he de posar aquest extra d'anàlisi, no? O sigui, més que estar picant muntatges, ara et toca fer anàlisi. Sí, exacte. He deixat una mica a l'editor de vídeo i m'he passat a l'altra banda. Bonobo segueix en marxa? Sí. Segueix tenint projectes? Sí, sí, i tant. També la cosa bona de ser una cooperativa és que aquests mesos hem estat més, no? He estat més jo ficat amb això de la Fera, però la cooperativa segueix funcionant i segueix l'estructura viva. Per tant, sí, sí. És un dels beneficis de tenir una cooperativa i no ser un freelance sol, no? Ara, escoltant-te, que tant pel fet de ser cooperativa, tant el tema de la Fera, tant l'estudi, que veiem que el tema del projecte social sempre està envoltant. Per exemple, bueno, ja veia les campanyes del Fribaltònic, del Votarem, totes aquestes campanyes. Això és intrínsec també a la teva manera d'entendre la feina? Sí, suposo que sí, és més com la tradició professional en la que he entrat, però de forma molt orgànica. No, jo no ho he pensat mai molt, no, si no m'ho havia plantejat mai així. Simplement he anat fent els projectes que m'apareixien a prop i em semblaven que tenien sentit, i coincideix que són sovint o una mica polítics o una mica socials. És necessari que ho sigui també en el món audiovisual? Jo crec que sí, en el sentit que a vegades el món comercial audiovisual, que a Catalunya en tenim un de molt gran, no,
tendeix a una hipercomercialització i un creixement molt ràpid, doncs està bé que per sota, amb menys recursos i més petitons, apareguem uns altres, no?, navegants que expliquem altres coses d'una altra manera. N'hi ha més? Sí, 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 hi ha molts creadors, hi ha molts... clar, és que aquí hi ha Bonobo en un entorn més clàssic i després, diguéssim, la Fera parlant més en un entorn més digital. En els dos panorames hi ha molts creadors molt crítics, amb perspectives molt interessants i amb molt camp per córrer, diguéssim. Que sí, sí, evidentment, no som els únics ni de bon tros. Albert, entenc que també heu d'estar molt atents, clar, tots els que esteu creadors de contingut, sobretot amb el tema digital, molt atent a les noves fornades que surtin, si tornen a sortir coreans grans a menjar o altres dinàmiques que surtin a internet. A Panorama Català hi ha creadors de continguts de qualitat, joves, que estiguin impactant? Moltíssims. És una de les sorpreses més grans de tirar endavant això de la Fera és que hi ha molta gent fent coses molt guais i molt ben fetes, el que no, a vegades sovint no tenen els recursos necessaris perquè arribin a més públic, no? Llavors són com petits diamants amagats que si no escarbes tu no els trobes, no? Hi ha una generació que està fent vídeos a TikTok meravellosos, boníssims, com gent que té una frescor editant i expressant-se espectacular, i després hi ha un camp gegantí de podcasts, no només al Principat, sinó a tots els països catalans, perquè clar, una de les coses que fa internet és que canvia el xip. L'important és la comunitat lingüística, i per tant parlem d'una comunitat lingüística que engloba País Valencià, Catalunya Nord, Illes Balears, etc. No? I a tot arreu del territori hi ha projectes molt increïbles. Sí, sí. I tot és gent jove, amb nous formats, perquè a vegades no, allò que es parla... No, ara, el nou paradigma, que també fa una mica de riure quan es parla de nou paradigma, i ho parlen gent de 50 anys, sí. quan de nou ja no en té res, parla una persona de 18, no? A veure, normalment amb la tecnologia els primers que la utilitzen solen ser gent més jove, però això és com tot, és com dir que la tele és una cosa de joves, la tele és una cosa per a tota la població, doncs el món digital també. I en el món digital hi ha molts projectes fets per gent més gran. Fan falta més projectes fets per gent més gran i crec que s'ha d'apel·lar al públic més gran, però sí, home, l'internet és per tothom, no és només una cosa dels joves. Això també es diu molt, no? Hem de fer alguna cosa a YouTube pels joves, no? Hem de fer una cosa a YouTube per tothom. És possible això? Alguna vegada ho hem parlat aquí. És possible realment crear contingut per generacions més gran a través de xarxes? Això és com, jo crec que sí, és com preguntar-se si és possible que la gent gran adopti una tecnologia, però si mires WhatsApp o Facebook, no? Són plataformes que han arribat a edats molt grans. Jo, amb la meva àvia, parlava per videotrucada de Facebook durant molts anys i és amb una normalitat gegantina, no? Doncs per què no creure que també es pot consumir audiovisual en català en aquestes plataformes per gent molt més gran, no? Que a vegades sembla que dir, no, és que a mi això ja se m'escapa, no? Jo aquest llenguatge quasi bé que no el sé llegir. Clar, però és que potser a vegades és una qüestió de llenguatge. Que estigui en una plataforma determinada no vol dir que hagi de tenir un sol llenguatge, no? El llenguatge s'ha d'adaptar a tots els públics possibles i potser aquesta generació requereix un altre llenguatge, però amb les comoditats de poder-ho veure en plataformes digitals. No? Anem acabant. Albert, el tema de la Fera està sobre la taula. De moment està amb aquest embrió.cat, amb aquesta idea de recollir noves fórmules, nous projectes que hi hagi per poder-los impulsar davant. La Fera, quina rebuda ha tingut? Estem contentíssims perquè el programa Embrió, que ja s'ha acabat la convocatòria, s'hi han presentat 250 creadors amb projectes interessantíssims, ja ha rebut molt d'interès a les xarxes i el dia 1 de juliol fem la presentació formal oficial a Paral·lel 62, que és l'antiga Barts a Barcelona, i estem molt emocionats perquè és com, clar, això és un projecte que neix en confinament d'una idea i de cop es va fer la bola gran i acaba existint i estem molt contents que tanta gent s'hi hagi sumat i s'hi apropi, no? Vull dir que contentíssims d'afegir-nos a tots els esforços que ja fa anys que hi ha en aquest sentit. Doncs Albert Lloreta, realitzador audiovisual d'aquí de Badalona, membre tant del Bonobo com sobretot impulsor d'aquest lafera.cat. Moltes gràcies. A tu, moltes gràcies. Que vagi molt bé.